prop de 300 persones es concentren a les portes de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca per demanar la llibertat dels consellers de la Generalitat cessats pel govern central i empresonats a dos presons de Madrid. També s'ha demanat l'alliberament dels Jordis, líders de les entitats sobiranistes Òmnium Cultural i Assemblea Nacional Catalana. Durant la concentració s'ha llegit un manifest. Els encarregats de la seva lectura han sigut el representant de les mateixes entitats sobiranistes i de les formacions polítiques locals d'Esquerra Republicana i el Partit Demòcrata Català. Mai abans, des de la fi del règim franquista, Catalunya havia patit una depressió i vessació d'aquestes característiques. Avui, a Catalunya ens han segrestat la llibertat. Ens volen arrabassar la llibertat de tots perquè l'han tret injustament a homes i dones honorables. Catalunya ha sofert un veritable cop d'estat amb l'aplicació de l'article 155. La convocatòria imposada pel govern de Madrid és il·legal. Per tant, estarem amatents per preservar els càrrecs electes i les institucions legítimes de Catalunya. Si utilitzant una convocatòria il·legítima, alguns partits pensen usurpar les institucions catalanes, nosaltres també les utilitzarem per recuperar-les. No ens les deixarem prendre. Al final de la lectura del manifest, els concentrats han cridat